Bon dia, ens trobem en aquest divendres sant, telemàticament, no pot ser d'una altra manera, amb la intenció de que aquestes pistes que ara puguem oferir us puguin ajudar a pregar en el dia d'avui. Dia i dies afectats per aquesta pandèmia que ens aclapara i que ens té a tots apresonats en aquesta mena de presó, ens té a tots en comunió en aquest patiment. Per això potser una primera manera de pregar avui en dia seria molt fàcil i seria contemplar aquesta humanitat que pateix, contemplar-la com l'actual cos del Crist que continua patint, sent martiritzat i sent crucificat. I això ho podries fer d'una manera també ben pràctica i senzilla, com si fos un via crucis. Podries acabar el rostre de 14 persones, 14 rostres concrets de persones conegudes que potser estan patint o han patit aquesta pandèmia en les seves pròpies carns o bé tenen algun tipus de límit important en aquests dies de la seva vida, i es tractaria d'agafar-les una per una i anar-les mirant atentament, a ser possible de la mateixa manera en què Déu se les mira, de la mateixa manera que Déu Pare mira la creu de Jesús, amb una profunda tendresa, amb una profunda estimació, també amb un profund patiment. I un per un les vas mirant, les vas beneint, els hi vas dient bé, les vas abraçant i els hi desitges el bé i millor per cadascuna d'aquelles amb aquesta situació. Si ho prefereixes també pots agafar 14 llocs on el patiment és més palès i més visible. Són aquests llocs on podríem dir que plou sobre mullat. D'alguna manera, doncs, el dolor provocat pel coronavirus ha vingut a augmentar un patiment que ja venia de llarg. I així pots agafar 14 situacions i anar mica en mica, una darrere de l'altra, beneint-la, acaronant-la i desitjant el bo i millor en aquella situació. Pots anar a les presons, pots anar als centres on estan acollits els refugiats, els CIES, pots anar als hospitals, pots anar a les UCIs, pots anar a residències d'ancians, una situació darrere de l'altra, allà on ha plogut sobre mullat, intentar apropar-te a aquell patiment, mirar-te'l com Déu mateix se l'està mirant. Bé, una segona manera de pregar, aquesta seria la primera, una altra segona que potser t'ajuda, seria mirar i centrar tota la teva persona, tot el teu ésser en Jesús posat a la creu. I aleshores agafar algun dels relats de la passió de Jesús, de qualsevol dels 4 evangelistes, i fer com una lectura meditativa, serena, suau, pausada, d'aquest llarg relat. Aquí es tractaria no tant de percebre la passió de Jesús quan percebre a Jesús en la passió, és a dir, la seva manera pròpia, peculiar i única de viure aquests moments conflictius i dolorosos de la seva vida. Tractaria de veure com la seva fidelitat silenciosa en aquests moments de màxim descens a l'infern, aquests inferns que els homes creem, doncs tal volta ens poden ajudar a trobar també aquella manera encertada d'encarar aquells inferns que ens toquen viure i patir també a nosaltres. D'això es tractaria. I quan miris i vagis acompanyant a Jesús en aquest misteri de la seva passió, pots fixar-te en 3 misteris concrets que apareixen al llarg del mateix i que també apareixen al llarg del que és la nostra vida. El primer gran misteri seria el misteri del patiment humà. Un misteri que Jesús simplement afronta. No li dona cap solució ni cap resposta definitiva, no el resol, l'afronta. Si el pogués resoldre ja no seria un misteri, seria un enigma. Ell simplement es solidaritza amb el nostre patiment humà i el percep com el patiment del Pare en el nostre món. Hi ha un poeta hebreu,
fins ja saber que té aquesta expressió ben encertada. Caminé y en el camino encontré el dolor, pero no huí de él, porque el sufrimiento es el núcleo del dolor de Dios en el mundo. El sufrimiento es el núcleo del dolor de Dios en el mundo. Bé, doncs, fixa't com Jesús es va trobar amb el patiment i no el va defugir. De fet, això ja ho havia anunciat. Si recordes, quan parlava i deia «Jo sóc el bon pastor», i el bon pastor dona la vida per les seves ovelles. I quan veu que s'apropa al llop, no defuig, no abandona les seves ovelles, sinó que planta cara i dona la seva vida per elles. Així doncs, aquell que va donar força als abatuts, ara viu solidàriament amb ells el seu abatiment. Aquell que va acompanyar tantes soletats, ara viu solidàriament la seva soledat amb ells. Aquell que va guarir tants malalts, ara viu solidàriament l'experiència límit del fracàs i de la decepció i de la mort. Bé, potser aquesta manera que veiem en Jesús d'encarar el misteri del patiment ens pot ajudar a mirar d'una altra manera i a encarar d'una altra manera el patiment que la vida ens porta a tots nosaltres. Perquè, en definitiva, seguir Jesús quan les coses van suficientment bé és relativament fàcil i fins i tot engrescador i gratificant. El problema ve quan les coses es comencen a torçar, quan les forces i els ànims comencen a trontollar, quan ja no es parla bé de nosaltres, quan ja no ve l'èxit sinó el fracàs. I aleshores, normalment, ens passa que apareixen les queixes. Per què a mi m'ha passat això? Apareixen les lamentacions. I ara què faré? Apareixen els victimismes o la recerca de culpables. I aleshores sembla com si no fos possible seguir Jesús. Però la manera que té Jesús d'encarar aquest misteri del patiment humà ens pot ajudar a viure'l a nosaltres quan ens toqui viure'l, de manera que no ens trenqui per dintre ni ens lliuri a l'amargor i al pessimisme i a la derrota. Demana, doncs, de poder ser sensible, de poder ser solidari a tot aquest patiment que aquests dies especialment ens envolta a tots. El segon misteri que podem percebre quan ens apropem a Jesús en la passió és el misteri de l'ocultament de Déu. Jesús viu solidàriament aquest patiment, però el viu davant d'un misteri potser encara més gran, que és el silenci de Déu Pare, que sembla absent totalment d'aquella situació que està passant. Un sentiment d'abandó profund, pregó, i que es produeix just en aquell moment potser en què Jesús més necessitava la presència confortadora del Pare. Per tant, en aquest moment podríem dir que la fe de Jesús és posada a prova, l'esperança de Jesús és posada a prova, l'amor de Jesús és posada a prova. I això també ens ha passat o ens pot passar a nosaltres. I per això val la pena veure com Jesús s'encara amb aquest misteri del patiment davant l'aparent absència del Pare que sembla que hi ha. En aquest moment, sense amagar la seva perplexitat, Pare, per què m'has abandonat? També s'apobrir-se amb radicalitat creient a la presència-absència de Déu, com sempre ha fet a la seva vida. I acaba, veuràs en el relat amb aquelles paraules tan entranyables, a les teves mans, Pare, poso el meu esperit. És la manera de dir, no et percebo proper, et percebo llunyà, però jo entrego la meva vida i la poso a mans teves. Tu veuràs ara el que et fas. Bé, aquesta manera d'encarar de Jesús el misteri del patiment en l'aparent absència de Déu potser ens ajuda a albirar que allà on Déu aparentment sembla que hi ha, en el fons és on es manifesta
d'una manera més clara, més nítida i més vigorosa. Evidentment no es revela aquell Déu en el qual nosaltres de vegades pensem o esperem. No es revela aquell Déu que nosaltres podem fer a la nostra mida o que creiem que ens traurà les castanyes del foc. Evidentment aquest Déu no diu res. Però el Déu veritable, el Déu que és sempre més gran, el Déu que està sempre més enllà dels nostres interessos, dels nostres egoismes, d'allò que nosaltres anem cercant, dels nostres pensaments, dels nostres esquemes, aquest Déu més gran s'apropa de manera minúscula, s'apropa ferit d'amor, s'apropa patint al nostre costat. No és el Déu omnipotent el que se'ns revela, és el Déu exposat i amenaçat de mort per aquella bogeria d'amor que sent i viu per tots nosaltres. Té raó aquella persona que deia que a la creu no hem de veure el preu que Jesús ha de pagar per la nostra salvació. Més aviat hem de veure el preu que Déu Pare està pagant per haver-se enamorat bojament de tots nosaltres. Encara un tercer misteri podem percebre quan ens apropem i acompanyem Jesús en aquest camí de la creu. És el misteri de l'amor extrem i el podríem formular amb aquesta pregunta. Com és possible que una persona humana arribi a estimar tant i fins a aquest extrem tan pregó? És el misteri de l'amor extrem. En el seu patiment solidari, davant l'aparent absència del Pare, sembla que Jesús s'ho juga tot. Ho dona tot i tot a canvi de res. Sense cap seguretat, entrega la vida. És aquell Jesús, podríem dir, que estima tant la vida veritable, que es fa no vida per defensar-la. I davant d'aquest tercer misteri no menys gran que els altres, el primer de tot que podries fer, si t'ubiques allà al peu de la creu, és meravellar-te i desitjar ser trasbalsat per dins i traspassat per aquest amor tan vigorós i tan extrem de Jesús allà a la creu. Demana-ho perquè això és un do. En segon lloc, podries preguntar-te allà mateix, i jo què puc fer? O si és el cas, què puc patir per amor a Crist? Altrament dit, quins patiments i quins crucificats avui m'estan convidant a que aquest misteri d'amor extrem també es manifesti a través meu. I en tercer lloc, pots demanar la gràcia de disposar-te a viure els patiments que et toquin viure a la vida com els va viure el Crist. És a dir, en comunió amb el Pare, en confiança amb el Pare i en comunió amb els germans. Potser viscuts d'aquesta manera, potser donant-los aquest sentit, els patiments, en lloc de destruir-nos, ens poden anar reconstruint. Perquè quan l'amor és participació del dolor i de l'amor de Déu que té per nosaltres, aleshores aquest patiment no ens destrossa, sinó que ens transfigura. I al revés, quan vivim el nostre patiment i el nostre límit lluny de l'il·limitat, aleshores sembla com un aire fred que ens entra per tots els racons del nostre cos i ens deixa la nostra vida com congelada. Bé, doncs, tens el relat de la passió, acompanya'l, intenta percebre aquests misteris de fons que apareixen. Si ho vols, també pots agafar el text del Bon Pastor, el trobes a l'Evangeli de Joan, al capítol 10, versets del 7 al 19, o també simplement el Salm del Bon Pastor. El Senyor és el meu pastor, no em manca res, fins i tot quan passo per barrancs tenebrosos, la teva mà
misteriosa i aparentment absent, em continua conduint cap a prats verds on hi ha camps deliciosos. Bé, si algú vol encara hi troba un altre espai per pregar al llarg del dia d'avui, podria fer com un exercici ignacià de repetició d'aquests dos primers punts que hem comentat. En aquesta repetició, el lloc on ubicar-te a la pregària seria un cop més al peu de la creu. I la petició que podria sostenir allà al peu de la creu és sentir dolor, confusió intern, pel dolor i la confusió interna que Jesús està patint. I també pel dolor i confusió interna que estem patint tots avui amb aquesta situació especialment delicada. Sentir confusió i dolor pel dolor i la confusió que viuen els crucificats del nostre món. I ubicat al peu de la creu, demanant una, dues, tres vegades aquest desig perquè és un do, considera allò que està cercant. Jo ho formularia d'aquesta manera. Estem cercant aprendre a commorir amb Crist, la qual cosa és el mateix que aprendre a conviure amb els altres i entre els altres d'una manera pregonament evangèlica. Aprendre a commorir amb Crist és aprendre a conviure d'una manera evangèlica amb i els altres. Amb els talons dels misteris que abans hem esmentat, amb el taló del coronavirus que ens està afectant, et proposo aquestes consideracions per si ressonen en aquest espai més de repetició del que ha estat la jornada del Divendres Sant. Primera consideració. Tingues en compte que la qualitat humana es mesura per la capacitat de solidaritat, no per altres coses. La qualitat humana es mesura per la seva capacitat de fer-se solidària. Altrament dit, per la seva capacitat de carregar, d'encarregar-se i de fer-se càrrec del patiment dels altres. Pots així preguntar-te pel lloc real que ocupa el patiment dels altres a la teva vida. Pots preguntar-te si aquest patiment té la capacitat en tu de fer-te càrrec, de carregar i d'encarregar-te del mateix. En segon lloc, pots considerar que si ets capaç de deixar que el dolor dels altres t'afecti per dins, aleshores s'obre un petit espai dintre teu on es va gestant una petita però vigorosa convicció. I aquesta petita i vigorosa convicció la formularia així. És sortint al pas del dolor dels altres com la nostra vida realment es va planificant. És sortint al pas del dolor dels altres com realment la nostra vida es va planificant. En tercer lloc, considera que viure d'aquesta manera en el fons no és gens fàcil. Tenim molts límits i moltes mancances i molts egoismes per dintre que també ens mouen, no? I les nostres inèrcies sovint ens porten a viure més que preocupats i encarregar-nos dels altres, preocupats per nosaltres mateixos, pels nostres propis drets, defensant la nostra pròpia salut, el nostre propi benestar, etc. Considera que això també de vegades ens passa i que contra això cal lluitar. En quart lloc, pots considerar i recordar i rememorar i evocar els dolors viscuts al llarg de la teva vida. Possiblement has patit, potser a causa de la teva solidaritat amb els més vulnerables, o potser perquè no has volgut amagar la teva vulnerabilitat, sinó que les has exposat davant dels altres. O potser perquè has volgut viure en proximitat, en empatia, en compassió amb els que pateixen.
En fi, recorda, evoca, porta al cor tots aquells patiments que has viscut a la teva vida i que no han sigut a causa del teu tancament egocèntric amb tu mateix. I considera com tots aquests patiments viscuts i per viure. Els vius i els viuràs amb Jesús. I considera com Jesús els ha viscut i els viu i els vol viure amb tu. Per últim, una darrera consideració, podries pensar que la realitat que avui estem vivint, de tant patiment pel coronavirus, però per tantes altres coses, d'alguna manera ens fan veure que hi ha quelcom que falta per complementar a la passió de nostre Senyor Jesucrist. I aquest quelcom que falta s'expressa en el patiment actual del nostre món. Per això, potser pots mirar amb més tendresa els rostres de les persones que avui pateixen. I pots mirar amb aquesta tendresa el sofriment anònim, però present, d'aquell que continua patint amb ells, nostre Senyor Jesucrist. I en acabar, doncs demana un cop més poder ser iniciat, poder entendre una mica més quelcom d'aquests misteris del patiment, del silenci de Déu i de l'amor extrem. I demana-ho perquè és un do que només Déu et pot donar. Que tinguis una bona jornada.